Vall-de-Ribes us ofereix aquest espai. Parlem amb en Pere Rullan, el nou seleccionador català de curses per muntanya. Pere, explica'ns qui ets i a què et dediques. Hola, sóc el Pere Rullan, tinc 30 anys i vaig néixer a Mallorca. Fa uns 10 que vaig sortir de casa per estudiar el grau de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. I soc esportista de muntanya i des de fa ben poc seleccionador català de curses per muntanya. Quina és la teva feina com a seleccionador? La feina del seleccionador català és fer un seguiment a les promeses de l'esport català per després poder donar-los una oportunitat a nivell estatal i més enllà competir amb la selecció catalana a nivell internacional a la Copa del Món de Skyrunning. Quina és la part més gratificant de la teva feina amb la federació? Sense cap dubte, la part més gratificant és veure com els joves esportistes van progressant any a any, van complint objectius i al final guanyem moltes medalles a nivell estatal i quedem en molts bons llocs a nivell internacional. És una satisfacció una mica compartida entre l'esportista i el tècnic, perquè tu els dones aquella oportunitat i ells són capaços de materialitzar-la. Com esteu afrontant la situació actual? Degut a la situació actual, tenim ara mateix un horitzó incert. Hi ha moltes curses que canvien la data, que potser es suspenen. Llavors, el que ens hem centrat una mica durant el confinament ha sigut poder intentar mantenir la forma dels esportistes, que no perdin la seva motivació fent seguiment online, i ara mateix que podem reunir-nos allà, la intenció és que poder fer almenys estajos amb ells per preparar les competicions o, si no, l'any vinent. I vinga, Pere, dona'ns un missatge positiu. El missatge positiu que podem transmetre ara mateix penso que és que, com que no tenim un període incert de temporada, el que podem fer és aprofitar aquest temps per gaudir de la muntanya, sortir a fer els nostres reptes, pujar als cims emblemàtics que tenim a casa i esperar que tot això passi el més aviat possible.